Bon dia, Pepe. Bon dia. És de veres que no podeu accedir, no podeu rebre les ajudes en estos moments? Pues així és, en principi anem a veure, nosaltres tenim donats d'alta totes les produccions en conselleria, igual que altres llauraors i productors, viveristes en este cas, i sempre falta algun paper. No costem en agroseguros perquè el Ministeri de la Vivienda no ha passat l'informe nostre, però és que toquem al Ministeri de la Vivienda, d'Agricultura, perdó, toquem al Ministeri d'Agricultura i no ens poden fer aclarir què és el que passa. De fet, jo tinc un paper en les mans que així costa tots els camps i totes les produccions que tenim donar-los d'alta en conselleria, que se suposa que és Agricultura, Ganaderia i Pesca, i ho vinc a dir per lo següent. No costem com a llauraors. El problema és que per tributar sí que hem estat ahí com a llauraors, com és el cas de l'any passat, i per rebre ajudes no tenim, no costem. O sigui, vos demanen cada volta més paperassa, no consteu... Com vos esteu organitzant per reivindicar? El Ministeri d'Agricultura... Sí, digues. Pues, en principi no tenim així massa potestat, massa força per poder reivindicar. D'un telèfon a altre, d'altre a altre, i així anem passant. El que és tots és... A veure, no sols nosaltres, Hi ha diversos llauraors en les mateixes situacions. En el vostre cas, quin balanç teniu? Vull dir, què heu perdut? Heu pogut fer un recompte de danys? En el nostre cas, a banda de perdre la casa, la vivienda i maquinària agrícola i demés, en valor de plantes, nosaltres som també viveristes, i en valor de plantes haurem perdut per l'ordre d'uns 600.000 euros. De fet, l'any passat se tributaren vora 50.000 euros d'impost de societat i per ahir no ens demanaven ningun requisito. Per pagar, no vos demanen requisito, per cobrar ja és una altra cosa. Tenim una cosa, i damunt... Per cobrar ja és altra cosa. És una altra cosa. I damunt no podreu treballar, o sí? Podeu fer alguna cosa o esteu paralitzats? En principi estem totalment paralitzats. Clar, és que això allargarà un poc la pèrdua. Esperant a veure si aplega algun tipus d'ajuda i en molts casos esperar-se a veure si ve, no sé, a l'amparo de l'administració estem. Ja, però el que espera un poc desespera també, això se va fent llarg. Ahir la manifestació l'encapçalaven companys... Sí, la veritat que és un poc indignant. Sí, l'encapçalaven companys agricultors. Digue'm una miqueta què opineu d'esta imatge o d'este suport de companys vostres llauraors a la manifestació. Bueno, a veure, tot està bé. Jo no ho veig mal, però ja estiguérem en la manifestació anterior que aquest estiu i no vàrem treure res a càrrec. Entonces, ahir mateixa no se molestarem tampoc ni en anar, a banda de que vehicles no disposem tampoc de... Si fan una tractorada tampoc és que disposem massa de vehicles, però que normalment no s'aplega mai fins al final. S'inicia, però no traguem res a càrrec, o sigui, no n'hi ha res que fer. No tens moltes esperances. Pepe, i ara què? Què fem? Com eixim d'esta? Doncs ara, a poc, m'emprendre de menys zero, perquè això és pitjor encara que m'emprendre de zero, perquè m'emprendre de zero és posar per poder traure. En aquest cas, és m'emprendre de menys zero perquè només per netejar instal·lacions i per ficar al dia per poder produir ja és un xorro de capital. Segons tenim entès, donen el 30% de la facturació d'altres anys. Si, per exemple, nosaltres facturem 100.000 euros, ens donarien 30.000, cosa que ja ho han tributat antes, tenia que dir-ho, tot 30.000, però en un màxim de 20.000 euros el que pots arreplegar. I
no sé, és fum de botxa, això no te donen ni per una Coca-Cola. Jo, per exemple, vehicles que tinc en l'almacén inundats, de Paiporta concretament, perquè ara estem en terme de Torrent, vehicles que tinc inundats, el que me donen d'aixòs vehicles, perquè som ja, també tenen, ara mateix acaba de cobrar una furgoneta que té 3 anys i m'han donat 7.000 euros. Jo no tinc ni per una roda de recanvi, i així el problema és per tots els llauradors igual. Que són les instal·lacions, la maquinària, els camps, les cases, a més. Tot. Les cases també, sí. Entonces, és manprendre menys zero, perquè sols per netejar i acondicionar el que és el tema per poder produir ja és un cost que ja no se pot assumir. I a partir d'ahí, m'emprendre a produir, altra volta. Fem una crida per a que això pugui anar movent-se en major celeritat. Pepe, hem d'agrair-te que ens hagis explicat la situació, enviar-te una forta abraçada i seguirem pendents per a que aquesta solució intente arreglar-se el més pront possible, cosa que se veu dificilíssim. Gràcies, Pepe. A vosaltres per haver-nos atengut i moltes gràcies. Una forta abraçada, dic jo. Amb més